Comença el podcast on uns individus que ja fa anys van passar la pubertat però encara els fan l'avió a l'hora de dinar parlaran de la pitjor manera possible sobre la cultura pop. Benvinguts a Gignorants. Pot ser que diguem la puta millor intro de totes, tio. Yes. Quin hype, amb aquesta música. Yes. I la intro està currada, tio. És de cine, És de cine, És de cine. Com esteu, ignorants? Com estem una setmana després d'agafar-nos una vaga? No sé perquè, no sé què cridar, contra què ens pronunciàvem, però bueno, com esteu? Molt bé, no? Jo estic molt bé, home. Aquesta setmana em sembla que hi ha almenys un que s'ha passat molt bé. Efectivament, aquest he sigut jo. A Chueca, el cabron. Què va passar, Chueca, Kevin? Bueno, el que va passar a Chueca es queda a Chueca. Me he bronceado y no he necesitado aceite, no digo más. Ja, tu... És com la cançó aquella d'Entre Boles i Cadaqués, no? Entre Chueca i Sitges, no? Va passar tot? Exacte. Okay, com ara? Vale, ja està, tio. Que està... No, recollint cable, va, no ha passat res. Han succeït coses. No, bueno, bé, una setmaneta a Madrid. Bé. Molt bé, molt tranquil·la. Pensa que a Madrid estàs rodejat En contactes. d'Espanya, Jo no dic res, però... Allà tens els de perdre, Qui jo, per què? Home, allà dius bon dia, machete, No, tampoc tant. No us cregueu el que us diuen. Hi ha gent maca. Aquests no gaire, hi ha a tot arreu, tio. Aquests hi ha a tot arreu, aquí fins i tot, vull dir que... Sí, és broma, a veure. Ara dic una cosa, es menja molt bé a Madrid, Bocata de calamares? No, bocata de calamares no, però no, em vaig quedar unos... Cocido madrileño. Com es diu això? Ara no em surt. Of café con leche in Plaza Mayor? Unes seques, però que una seca era 3 de les normals. Hòstia, Kevin, seria màgic que si has de parlar, fica la teva càmera. Perquè després ha de venir al nostre Reels allà, a un déu totpoderós, amb la teva cara... No. Això mola molt, tio. A mi m'agrada així, tio, que sigui Jesucristo. Diosito. Farem així, i que sigui el que Déu vulgui. Hola, què tal? Bona tarda. Bona tarda. Ara sí. Doncs bueno, això han succeït coses. I tal com he vingut, me voy. Ara, com a mínim... Com a mínim he sortit, Això ja està. Després que la gent tingui l'obligació de veure el programa sencer. De veure la careta. Cauen les caretes. Doncs aquí ens traurem les caretes, perquè avui, aquesta setmana, aquest esdeveniment del món mundial de geek, anem a fons a parlar de l'actualitat. En Berni es farà Master of Role en la ciència-ficció. En Joan s'ha tret la titola i farà 2 seccions amb què hi ha i filosofia geek i anirem pel rànquing geek. Aquesta setmana el que menys treballarà seré jo. Però bueno, això tindrà tota una explicació i ara us ho explicaré. En tot cas, abans d'avançar, només recordeu-vos que us podeu seguir les principals xarxes socials, com pot ser TikTok, Instagram, Twitter i d'altres, o X, com vulgueu batejar-lo. I després també, que segurament ja esteu escoltant, però perquè estigui a YouTube i no ho sàpiga, ens podeu escoltar a Spotify, a iVoox, Apple, Google Podcast, Spreaker, Castbox, en molts llocs. La gràcia és veure'ns i també escoltar-nos una estona més tard. Per dir, vaya colla d'ineptes. I diu, hòstia, trobo faltar una mica el nostàlgic. Doncs hem pres una decisió. Segurament no els trobo a faltar, però bueno, hem de fer el perivé. I a partir d'ara farem un contingut exclusiu només per xarxes. I crearem més contingut audiovisual i perquè ens costarà molta feina, però ho intentarem treure de sobre i ens intentarem organitzar. Però, fem una polleta, no? Perquè el podcast no sigui tan buit. No diguis mentides, Per què estàs dient, Andreu? Què diu Andreu? T'has agafat la vara també, tu, Què? Com? T'has agafat tu també la vara, Per què, Perquè deixes de fer nostàlgia i dius, aquí la gent s'agafa vara, tu també t'has agafat, bé? Sembla... És que és un Buenafuente tan drogadicte, tan... Sí, perquè a part parles, o sigui, com si, literalment, com si estiguessis drogat, i a part, tan ràpid, que és com...
Bueno, pues digue'm en Víctor s'ha agafat la banda. Ara sí? És que no sé què diu. La vaga... La vaga, si t'has agafat a la vaga. Mare meva, Oh, tio, madre sí que mia. sense Va, ficció. Andreu, Ui, Andreu, ui, ui. vés a la Ui, residència. Els carajillos fan mal. Els carajillos fan mal. Bueno, va, anem a per la primera secció. Espera't, Ah? que no he acabat. Ànsies. Només com a última cosa, a l'inici de cada programa farem una petita efemèride i direm què va passar durant aquesta setmana, ¿vale? Agafarem aquesta d'això. I aquesta setmana celebrem, o no celebrem segurament alguns altres, perquè això sí que és nostàlgia pura, és que un 7 de novembre de 2012 Microsoft va anunciar el tancament de Microsoft Live Messenger. No tenim so de zumbido. Ai! No he estat preparat. Demano disculpes. És que no estava preparat això d'aquí. No he llegit el guió. Només, abans de començar, Això era... quants caràcters tenia el vostre nickname? Buah, masses. 17. Masses. Només et dic que el meu era una espasa feta amb emoticons, o sigui, en plan amb asterisco, no sé què, no sé quant, i dintre de l'espasa, que era tot igual, una B, igual, una E, igual, una R, i llavors al final era aquest, i llavors era una espasa que posava Sir Bernie i després una retaïla de cançons que m'agradaven en aquell moment. Segurament Eagle Fly Free, no sé quantos, tot seguit, tot això era el meu nick. Sí, i tant. I la vostra? Jo és que no ho sé, és que jo... Mira, per començar, el meu correu... No diré el meu correu, evidentment no era el meu correu, però crec que tenia un nickname que era Víctor Trac, alguna història d'aquestes. No sé per què. No ho sé. Ara, el meu correu és de Gmail, però el del Hotmail Sí. era Sir Bernie, o sigui, Sir William Wallace, perdó. Sir William Wallace, amb barres baixes. Mira, hòstia, quin... Jo tenia... Buah, no veus el subidon que tenia cada cop que feia quan algú es connectava i era la noia que m'agradava. Plum, i dic, buah. Zumbido. Sí. Bueno, no, era... aquells emojis que... Connectar, desconnectat. Perquè tothom vegi que estava connectat, I després ningú en parlava, però bueno. I aquelles animacions que sortia un os amb bueno, per exemple, un cors o coses molt rares, tio. Ficaves màgic, els emojis, quan ficàveu, per exemple, hola, què tal, hola, què hace, o coses d'aquestes. Donava molta grinilla. I sortien emojis per tot arreu, per cada paraula, tio. Podies instal·lar extensions, que això sí que em flipava, per poder ficar emojis, i hi havia gent que no els podia veure perquè no tenia instal·lat aquella extensió. I, hòstia, semblaves molt burro, Semblaves molt burro. Jo m'havia posat sons, per exemple, cada cop que algú parlava sonava el Chihuahua, que al principi em feia molta gràcia, però que al final quan tenia 10 converses era... I cada cop que es connectava algú era un sabre de llum, però en plan superfort. I al final era una locura que no es podia mantenir. Home, l'extensió que a mi em molava més era la del Plus, que et sortia allò... de colors. De colors i coses així. Estava guapo, allò. És que hi havia moltes parides, Hi havia moltes parides, Podem agafar de so per les alertes, tio, en Bernie fent de Chihuahua? És que a mi m'agradaria l'ui. A mi és que jo... M'acaba de molar el Chihuahua, tio, ara. No, ja us ho dic, tenia... De fet, encara tinc els àudios. O sigui, és que és molt heavy. O sigui, aquesta carpeta d'àudios la tinc. O sigui, Prepara-ho per al següent programa. Per favor, Donem hype. És que la tinc, és que és molt heavy, tio. Doncs va, ara sí, fins aquí el nostàlgic. Bueno, en format podcast. I comencem una mica pel fato del programa. Gas! Actualitat geek. Aquesta setmana hi ha Hòstia, hem tingut que retallar per moltes bandes, perquè hi havia molta qualitat. Clar, portem enrere d'una setmana enrere, però és que aquesta última setmana també hi ha hagut molta cosa. És que, tio, i el tiet Elon Musk l'ha liat molt grossa. Però és que ens ha portat, ha cagat el tio aquí al nostre podcast. És que ha cagat tot, ha vomitat tot el que podia treure per la boca, només perquè nosaltres poguéssim parlar. Podríem dedicar un programa només exclusiu aquesta setmana per ell. Però bueno, no ho farem. I parlem d'altres coses, realment. I començarem amb una de les notícies que poder algú
es tirarà enrere i Instagram i Facebook costaran entre 10 i 13 euros al mes si no vols més anuncis. Meta, ja sabem que és l'empresa matriu, oferia l'opció de pagar una subscripció mensual per fer servir Facebook i Instagram sense anuncis publicitaris. Això estarà disponible a partir d'aquest mes de novembre, vull dir, ja ha començat a novembre, doncs ja en breus ja estarà operatiu i costarà entre 9,99 si només es consulta les xarxes via web o amb un ordinador o 12,99 al mes si es fan servir amb mòbils i tauletes, a part de la pàgina web. Un sol pagament servirà per Facebook i Instagram, sempre que estiguin enllaçades entre si. Vull dir, si tu fas servir una compte de Facebook i la tens linkada o enllaçada a Instagram, només amb un sol pagament ho podràs extendre a totes les plataformes de Meta. Els comptes addicionals que pugui tenir un mateix usuari no s'hauran de pagar fins a l'1 de març. A partir d'aquesta data s'hauran de pagar 6 euros al mes a la web i 8 euros al mes per a mòbils i tauletes per cada compte addicional. Vull dir, la gent professional que té diferents comptes, o com nosaltres, podem tenir compte d'ignorants i altres comptes, doncs per cada compte haurà d'anar pagant i sumant. Després, per últim, la subscripció és per majors de 18 anys i no serà obligatòria. Evidentment, tu podràs consumir la informació o contingut d'aquesta aplicació amb anuncis, vull dir, com estàs fent fins ara, i segons Meta oferien una subscripció mensual per complir amb l'evolució de la normativa europea, que prohibeix que les plataformes ofereixin anuncis personalitzats i sense el consentiment dels usuaris. Un model de subscripció, entén Meta, és una forma vàlida per escapar una mica i escapar del buit legal que està demanant a Europa. Sempre sabem que Europa va una mica per endavant i sempre és bastant restrictiva amb les grans empreses i sembla ser que prendrà aquest pas. A vosaltres us molesten tant els anuncis com per tenir els collons o els usuaris de pagar aquests diners per no veure els anuncis? Seríeu capaços? Jo és que sóc un ranci, O sigui, jo trago els anuncis i ja està, sí. No, jo no pagaria. Ens ho mengem, no? Ens ho mengem anuncis. Bueno, ja anava a fer un xiste amb Meta, però... Ni fem els anuncis. A fer un xist amb Meta. Un xist. Que si s'ha de pagar, que se lo Meta. Ai! Zuckerberg, tu que ens escoltes en directe. Gràcies, salut. Sisplau. Zuckerberg, un salut, Més que bé et vull aquí al podcast. Volem parlar. Bueno, no sé si Estàs estaria convidadíssim. amb VR, no? Amb les ulleres, aquella aplicació d'intel·ligència artificial que va fer. Això, tio. Us he enviat l'àudio del Chewbacca, Kevin, fes màgia, allà on estiguis. Tota general. Imagineu aquest so, cada cop, tio. Que bé sou. A veure si en Kevin ens ho pot preparar. Aviam. Recuerdo desbloqueado, Recuerdo desbloqueado. A veure, què necessito preparar? Perquè estic pendent de 25 coses i... No. Què necessiteu? Va, us ho preparo. Ha passat un so en Berni per Discord. Què has passat a Discord? Vaig a callar, doncs. Era... Per WhatsApp. Hòstia puta, l'acabo de sentir. Fa molta por. Cada vegada. Que fem una cosa. Quan tu el prepares i quan tu creguis, sense que nosaltres diguin ara el fico, tu cola'l, vale? Que sigui màgic. Hòstia, el factor sorpresa. Dèiem. Allà, juguem amb això. Silenci incòmode. Ho veig. Hòstia, aviam. Vamos allà, doncs. Per favor, Pues va, seguim amb l'actualitat. Vinga, per favor. I ara una cosa que estic bastant content que hagi passat, i és que molts accessoris de Xbox no es poden fer servir mai més. Com us quedeu? Com us queda el cos, només amb aquest titular? Els accessoris de Xbox no es poden fer servir mai més. Tranquils, era perquè era una mica de tensió, però no és tan Quins crític. accessoris? Espera't, el mercat de comandaments... Per exemple, espereu. El mercat de comandaments i accessoris no oficials de Xbox està a punt de rebre un cop contundent, com pots els comandaments, auriculars, inalàmbrics o altres elements que tu puguis comprar d'això. Si us fixeu, molts dispositius que tu us compreu a les principals plataformes de venda de productes tenen un segell que diu producte llicenciat per Xbox. Vale?
Doncs Xbox ha dit que tots els productes que no estiguin llicenciats amb aquesta etiqueta, que les principals marques més importants com Logitech, jo que sé, SteelSeries o molts altres tipus de productes, llicencien, això té un cost addicional per la marca, però bueno, suposo que ho assumeixen per el que pot aportar a les ventes, doncs tots els productes que no tinguin aquesta etiqueta no podran fer-se servir a les plataformes d'Xbox. Com ho sabràs que no es pot fer servir? Tu, doncs, en breus, això és, ja ho han començat a rebre alguns usuaris, però de forma progressiva s'anirà extenent, doncs rebràs una alerta en pantalla de «Ei, a partir d'ara ja no pots fer servir aquest producte». I t'hauràs de menjar tot el que has pagat per aquell accessori. Evidentment, els més cars ja estan llicenciats per ara i són molt pocs els que no ho tenen. Per exemple, tu vas a comprar-te un mando de la Switch que val 17 euros, ja saps que això no està llicenciat, perquè si no ja valdria més calés. Bueno, Nintendo és una altra lliga que no entrarem perquè aquest llicencia poquetes coses. Però és un exemple de marques low cost ja segurament no es podrà fer servir. I el motiu per què ho ha fet això Xbox és simplement perquè diu que pot malmetre l'experiència d'Xbox, per exemple, que un comandament que no estigui llicenciat potser et dona més lag o històries vàries, o una baixa qualitat de so o que carrega més lent el comandament o aquestes coses. No ho sé, jo crec que és lògic que ho facin, però sempre i quan sigui més accessible treure llicències d'Xbox. S'ha de ser exigent, però, perquè evidentment tu estàs invertint a que Xbox et generi una experiència, si després fas servir una cosa i dius que és culpa d'Xbox quan és culpa del comandament perquè no s'ha tolerat, no sé. Espera, estàs dient que tots aquests anys que jo he estat jugant al FIFA amb un mando d'aquests cutrillos que em vaig comprar barato, no és que jo fos malo, és que el mando no estava homologat. Ara ho entenc tot. Tu la passaves bé. No hi havia drift. No hi havia... No, és que tu... Vale, era això. Hòstia. Buah, xaval. Tot té sentit, ara. Tot té sentit. Perquè realment fèieu servir d'excusa que el comandament anava malament algun cop? Digue la veritat. Home, sí, i tant. Joder, en quins jocs? Doncs no he dit vegades que he apretat el botó i no ha fet res, quan en realitat no l'havia apretat, o he apretat un altre. O la passa més tard, no? Exacte. Quiero demanar... Hòstia, jo no. Jo encara amb el botó apretat, saps? Jo l'he fet en el Duty. En el Duty allà disparant. Hòstia, que això no dispara! Hòstia, que volia llançar una granada i això m'ha fet una altra cosa. Jo, si pogués, us ensenyaria el forat que tinc al meu escriptori. De picar amb el mando... Ojo! No facis spoiler de la secció d'avui, Com? Hòstia, mutis, no dic res. Que això ha vingut avui enllaçadíssim, Ja veureu. Hòstia, nano, pues màgic, màgic, És màgia. Doncs no sé, jo trobo bé tot això. Vull dir, li veig futur i crec que falten empreses que facin aquesta primera empenta i jo crec que és qüestió de temps que, jo què sé, Nintendo, bueno, no ho sé, Nintendo té les seves històries, és una mica especial, però PlayStation s'hi aculli a tot això. Jo crec que és qüestió de temps. I li trobo sentit, Home, té la seva lògica, no? També. Vale, i canviem una mica ara de contingut i anem al cine, però concretament al de superherois. I és que un nou informe de Variety, és com dir Mariah Carey, o no sé com es diu. Variety, ara que ve Nadal. I a la Mariah Carey. Li donem un tall. Doncs un nou informe, sí, Gris, veniu aquí, es fa de nit. Doncs un informe, no sé quants cops repetiré aquesta frase, ¿vale? Un nou informe de Variety detalla avui, aquests dies, alguns dels principals problemes que envolten l'MCU i novetats amb els que es podrien estar treballant. Qui salva a Marvel quan està en problemes? No és Ghostbusters, sinó és els Avengers. Ho sabem tots, que Avengers és la fórmula
amb què sempre treu les castanyes al foc a Marvel i a Disney, no? Doncs fons que li han dit, d'informació, evidentment confidencials, li han dit a Variety que hi ha converses dins de Marvel per portar de tornada els Avengers originals, la qual cosa implicaria tornar a la majoria d'actors els personatges dels quals ja estan morts, desapareguts o retirats. Els de la primera oleada, com es diu allò? No oleada, generació, com va, allò de Marvel? Sí, bueno. Sí, els originals, els que, bueno, encara no s'han format els nous Avengers, per dir-ho d'una manera. Tu vols dir lo de les fases, Berni? A l'MCU. Això, primera fase, gràcies. Va ser fins a fase 4, realment, els Avengers, que és on acaba amb el Endgame, si no recordo malament, ho dic malament. Correcte. Fase 3. Fase 3? Vale, l'Endgame és la fase 3. Que és Thor, Hulk, la Viuda Negra... Iron Man, Capitán Amèrica, Ant-Man, Spider-Man, Hawkeye... Això ja és Next Generation. Quina? Capitana Marvel, perquè ara ven de Marvels, no? Bueno, sí, però també. Aquesta setmana. Podria ser que també, sí. Però bueno... També podia entrar, però bueno, és una de les últimes. Tots sabem, a veure, ja no és un spoiler, però Iron Man la va palmar amb Endgame, Gamora, o hi ha molts Viuda Negra. El Capitán Amèrica es va jubilar i va agafar el també relleu va morir. Sí, exacte, correcte, vull dir, tots sabem, no? Som coneixedors d'això, no? Doncs la dramàtica mesura que s'ha plantejat com a part de l'escenari d'emergència, perquè com tothom sap ja, la maquinària de Marvel porta algun temps que no funciona, ¿vale? La gent no ha deixat de consumir, la gent o no li agrada o, bueno, que no té gaire al·licient. 60 pel·lícules iguals, la gent... Correcte. Sí, estem en aquesta situació. Marvel, no? Sabeu l'efecte Marvel? Que quan la pel·li no acaba de funcionar, fots un monstre final al final i ja està. De sobte apareix un monstre gegant. Vale, doncs vinga, tots a matar-lo. Bueno, és que totes les pel·lis de superherois funcionen igual, em sap greu. És que estic una mica... Jo ho vaig dir en anteriors programes, però estic una mica saturat de superherois, de Marvel, concretament. Bueno, i de superherois en general. Jo també. Bueno, si més no de la fórmula de superherois. Perquè després et foten un Logan, o et foten un Deadpool, o et foten una cosa d'aquestes que surt una mica del tòpic. Deadpool té moltes coses guais, que és molt divertit, trenca la quarta paret constantment, vull dir, té molts ítems diferents. O Guardians de la Galàxia, fins i tot, si m'apures, que té aquesta... El problema que jo li veig ara mateix a Marvel és falta de carinyo. Falta de carinyo a personatges. Mira, per exemple, en Jota Froster, en Jaume, ha dit una clau. És que és això, jo anava per aquí també. Que The Voice té un guió excel·lent. I és superheroi. Sí, bueno. I ara mira, ara aprofitant que treu The Voice, he acabat ara la sèrie que GNV, la nova que han tret ara aquesta, i és brutalíssima. Amb uns guinyos finals molt bons. Molt bons. Aquí ara millor és que m'havia allunyat una mica del micro. Ui, això sembla... Ara això sembla Catalunya Ràdio. Acabem d'escoltar la novena sinfonia de Johann Sebastian Bach, interpretada per la Simfònica de Londres, gravada el 1958 i dirigida per el magistral Tchaikovsky Clandestine. És Catalunya Ràdio ASMR. Ja, tio. És ASMR. Doncs, parlant una mica amb això... El canvi de Monster, que no el porto bé. Sí, el sucre no el portes bé. No, que portes zero. Per això que no el portes bé, deixar el sucre. Et pujarà el no sucre. Doncs aquest inevitable problema que sabem, a més enllà de la decisió dels actors, és el clot financer que ocasionaria l'incommensurable pressupost que hi ha per pagar Chris Evans, Robert Downey Jr., Scarlett Johansson, tots altres, no? Perquè sabem que tenen un caixer superalt i, a més, estem sabent que estan passant per una situació complicada arrel de que no funciona. Espera't, Milopi, 89, gràcies per subscriure't a Twitch Prime. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ai, gràcies, home. Gràcies. Hòstia, espera't, m'està fent un mal als ulls, això que diu, i ja som un mes a la família benvinguda. Però això està bé expressament? Dic, aviam si algú de vosaltres ho
diu o no? Cancelados. Això qui ho ha fet? La Mireia de això. subscriure-se immediatament. Ui, es pot tornar? Oh, tio, quin mal d'ulls. Això és el bot? No, això és una errata. No, això això ha escrit el model. Això ho he escrit jo com un fill de puta. Ho he escrit i dic, aviam si algú de vosaltres ho diu. No, en popular opinion, però la persona que va decidir ficar la B baixa i la B alta una al costat de l'altra és un psicòpata de collons. Fica-li en Pompeu. Aquí ho deixo. No. O sigui, això és igual, que n'hi hagi una B alta i una B baixa. O B corta, no? B corta, com ho diuen a Sud-amèrica. El problema és que en el QWERTY, en el teclat, les han ficat juntes, una al costat de l'altra. Però aquí Sí, és a mala fe, és a mala fe. És a mala fe, tu estàs escrivint i sense voler, doncs, de sobte, fots cabell en B baixa. Mala llet. Això és mala llet, Doncs continuem en aquest sentit amb els superheroes, i és que no s'acaba aquí en el tema de Marvel, perquè hi ha dues notícies bastant importants, i és que una és que, segons el mateix report de Variety, està sobre la taula que Majors, Jonathan Majors, que és el Kang, o el gran nou villà que estan treballant... El cancelado. Cancelado, diguéssim. Hòstia, vaig veure una de memes. Vamos! Vaig veure una de memes d'això brutals. Doncs està sobre la taula de que Major deixi de liderar els pròxims projectes, fins i tot encara que tingui ja una participació destacada a la segona temporada de Loki o com un dels principals personatges a la pel·li de Ant-Man en The Quantumania. Els problemes s'acumulen perquè Majors va ser abandonat per la seva agència de relacions públiques i les acusacions de violència domèstica han avançat a un punt que el judici corresponent que al finals d'aquest novembre es sabrà si és culpable o no. Indiferent si és culpable o no, vosaltres el mantindríeu com a villà, ja potser amb dos conceptes. Per lo que suposa, per com s'ha portat la seva imatge, i si creieu que és un dolent o un villà digne de liderar una mica, ser el Thanos de la plataforma d'aquesta fase. Buah, és que no el tinc molt controlat, Llavors, no tinc una opinió formada. Johan, tu que sí que estàs una mica més pel cas. Jo sí que ho veig. O sigui... depèn del que surti, clar, és que no ho sé. Tampoc està la meva decisió que es continuï davant o no. Clar, a mi ja m'agradaria que fos Kang. Vull dir, el dolent final i tot el merder aquest que estan liant amb el... Kang. K-A-N-G. Clar, i a més que hi ha tot el guió, no? De tots els Kangs allà... Sí, a PortAventura, el multivers. Aquesta m'ha agradat molt, Ha estat molt fina, En veritat s'hauria de tirar això. Sí, exacte. S'aplaudeix. Molt bé. Mira, us confesso una cosa. Soc la persona probablement més egocèntrica que conegueu. Només dic aquesta frase i ja és d'egocèntrics. Però no porto bé els elogis, tio. No, em costa. O sigui, prefereixo que m'abutxeen a que m'elogien. Ai, fora. Això. Doncs el següent candidat ja ha discutit per prendre la batuta dels dolents dolentíssims de la saga de MCU. Es parla de Doctor Doom. No es tracta únicament de que sigui un personatge amb cert nivell de seguidors entre els més adeptes, perquè sabem que és un dels personatges molt estimats, sinó que serviria a la nova narrativa per incorporar els Quatre Fantàstics de l'MCU, que ja sabem que des que es va adquirir a Fox, la plataforma Fox Disney, Disney va adquirir Fox el 2019, doncs ara té els drets de tots els X-Men i dels Quatre Fantàstics, etc. I poder seria una mica el trampolí per introduir aquests nous superherois. No ho sé. Jo crec... També he de dir, que vull dir que en comptes de buscar Doctor Doom, que pot aprofitar el tema del multivers, tio. Si han de trobar l'actor, que el treguin i que canviïn d'actor i ja està. Jo trobo que sí, perquè, hòstia, ara és veritat que el multivers té molt de recorregut, però se m'està fent molt pesat, tio. Perquè a totes les putes sèries
tant de superherois com si no, sempre introdueixen ara el multivers. Va ser introduït Disney i se m'ha fet una bola impressionant. No, I això a mi m'atabala, tanta informació. És El problema que té Disney amb Marvel és que encara ni ells mateixos tenen clar com funciona el multivers. No, és que és multivers ex màquina, punto. Han trobat la pedra filosofal, han dit a partir d'aquí, però que ens sortin els ous, tio. Lo hizo un mago, és un multiverso, ok, pues ja està. Ja, però és que com a espectador, hòstia, és abrumador tot això, vull dir, és que t'atabala, hòstia puta, no saps? A mi m'han perdut, però... Jo crec que això és un dels grans problemes que ha generat el Marvel. Bueno, hi ha molts melons oberts, no? I t'avala. Abans de pre-Endgame, hòstia, abans, qui era l'objectiu de la sèrie de pel·lis? Era aconseguir les pedres? Però tampoc era una cosa molt concreta. No era una cosa molt concreta. No parlaven sempre de les gemmes de l'infinit. No parlaven com a tal. No, perquè apareixien, però... I només però al final... A l'escena final, saps? I es anava... Sí que és veritat que tenia certa màgia, perquè era el primer Netflix, en el fons. Vull dir, veies una pel·lícula que connectava amb una altra, però sí, però no, i al cap de 4 o 5 pel·lis, pum, sortia un personatge que havia sortit, llavors és com que... Mira, ens diuen aquí, amb Loki, tinc la sensació que s'inventen conceptes a cada capítol, amb l'excusa del multivers. Sí, és que t'ho compro. És que és això. T'ho compro. Sí. Jo crec que intenten fer-ho d'alguna manera, de que tot s'hi val. Jo crec que volen fer alguna de tot s'hi val i aprendre per cul, i segurament fotran una netejada a Secret Wars. Que Secret Wars no deixa de fer una incursió és que un planeta tal amb el planeta nostre, variants i tot el que pesca. Però ja què? Ficaràs en Brad Pitt com a, jo què sé, Hulk? M'ho invento, és una fumada bastant gran. Però jo què sé, a mi... No sé si ho hem comentat aquí o no, però diuen que en Robert Downey Jr. torna a firmar. No sé si... Això diuen. Sí, que no crec que sigui per pel·li. Jo crec que serà Secret Wars i serà un Tony Stark, un altre multivers. Això, el primer que farà és taquilla. Això serà taquillazo. Home, clar, tio. Però és el que volen, perquè saben que l'altre... I la gent anirà, perquè és el més carismàtic. Sí, està clar. I a partir d'aquí, després de Secret Wars, el que faran és una netejada. Una netejada de tot. O sigui, tot el que ha assistit abans de Secret Wars no ha valgut per res. Tornaran a començar de zero tot i ja està. Johan, t'hauries de tirar un pèl a la teva esquerra, sisplau. Així. Perfecte. Al revés. Així. Ara ajupa't una mica. És el nostre multivers. Sabem que en els multiversos nosaltres acabaríem sempre fent el mateix, no? Sí. Som així absurdes. Acabaríem a la merda igual, vull dir. I bueno, últim comentari, que és una cosa que no... que ens jugaríem. I l'única cosa que no he ficat a la notícia, i és una cosa molt interessant, i és que Marvel, vist una mica el que està passant, que està perdent una mica el públic adult, ha introduït un nou segell a la marca Marvel, que es diu Marvel Spotlight, que serà sèries o pel·lícules, no sabem encara això de les pel·lícules si estarà inclòs, però sí, que serà contingut per adults. Per exemple, la nova sèrie Echo, que sortirà en breus, no sé si, quin lapse de temps és aquest breus, però ja és una mica amb sang, vull dir que hi ha violència explícita, i com pot ser el Deadpool mateix, aquestes coses, i tot aquest contingut ja sortirà amb aquest nou segell que és Spotlight. Donem un vot de confiança perquè potser hem vist que és el que falta, fer contingut audiovisual explícit i que aquesta zona que la gent demanava, perquè estan veient que The Voice té molta tirada, hi ha Invincible, hi ha moltes sèries que traient que l'explícit atrau bastant i que DC no li mengi molt de recorregut. Bueno, sí, la torre anava a dir, però no sé si estava ben dit aquesta expressió en català. És una expressió molt rara en català. Sí. Doncs, puc començar amb nosaltres. Esperem. Tot això em sembla que ve per el que direm ara, que és per la compra de Hulu. Un moment, abans Correcte. Sí, perquè són... Digues, Berni. Una tonteria. És que abans hem esmentat un moment els Quatre Fantàstics i nosaltres som 4. Anem a fer un mini superràpid joc. Quin dels 4 us quedeu? Quin és el vostre poder? Jo tinc molt clar el meu.
Jo Susan Storm. Tu ets la que es transforma en invisible, no? Com ha fet lo del bracet ara? M'ha agradat molt. Susan Storm. Susan Storm. És que el Kevin és la cosa, no? Hòstia, volia ser jo, I tio. no és cap superpoder, la veritat. No? Ja l'ha adquirit, aquest. Ei, nena, ¿quieres mirar la cosa? Jo soy la cosa. Jo soc l'hombre antorxa. Porto així Encès. des dels meus 15 anys. Ja està, per fer aquesta... Bueno, pues m'ha tocat el cel elàstic, no? M'ha tocat cel elàstic. Mr. Fantástico. Mira. Sí, que el poder d'elàstic sigui Mr. Fantástico, em sembla... Ah, no, clar, és que són els Quatre Fantásticos. En fi. Richard. Perdoneu, és que se m'ha vingut al cap i dic... Bueno, no, està bé, va. El pròxim Ciència Ficció, va. Hòstia, crear el teu superheroi. T'ho compro. Hòstia, bueno, pues mira, ja m'has donat secció, gràcies. Doncs, sense sortir de Disney, Hulu ha realitzat el pagament de 8.100 milions d'euros per tancar la compra d'un històric de l'streaming. I és que Disney ja té el 100% de Hulu, faltava una tercera part, que és la que ara ha comprat a Comcast, que era l'empresa que posseïa el 33% de l'empresa, per 8.100 milions d'euros. La Walt Disney Company farà el pròxim 1 de desembre el primer pagament perquè ja es realitzi aquesta compra al 33%. Hulu va ser una de les primeres plataformes de streaming de vídeo nascuda en 2006 com una joint venture, que seria com una mica les perles en aquell moment, perdoneu, entre News Corporation, NBC Universal, Providence, Equality Partners, bueno, un munt de gent, i des del 2009 Disney, que va entrar dintre d'aquesta joint, d'aquesta unió. Ara, uns 15 anys després, Disney ha tancat l'operació per fer-se amb el control total. Perdona, no em queda molt clar què és Hulu, que és com una mena de YouTube o... Gràcies per dir-ho. Perquè, mira, per fer-vos una idea, Hulu compta amb més de 48 milions de subscriptors als Estats Units i compta amb sèries originals com El conte de la criada, The Bear o Reservation Dogs. És una plataforma de streaming, correcte. No m'havia quedat clar. Vale, ok. No, que de fet ja està integrat en molta part a la plataforma de Disney+. Vull dir, i ara, bueno, ho han acabat d'englobar-ho, no? El propi Bob Iger, que és el CEO de Disney, bueno, no sé si de Disney o de... Sí, és de Disney. Sí. Definia aquesta intenció d'una estratègia similar a la d'HBO passant a ser Max, no? Tots sabem que ara HBO passarà a ser Max. Bueno, als Estats Units ja ha passat a ser Max i crec que per març de l'any que ve... Ui, que forçat aquest. Aquest sí, aquest ha sexuat. Doncs, com va ser HBO passant a ser Max, incorporant els continguts de Discovery. Doncs ara, amb el 100% de Hulu, Disney tindrà via lliure per fer un pas amb Disney Plus i oferir un servei de streaming amb un catàleg amb una visió molt més àmplia, no? Vull dir, créixer en contingut, que és el que està buscant Disney. Però a veure, quan entendran que no es tracta de créixer en contingut, sinó de créixer en qualitat? O sigui, ara critico per criticar, perquè potser el contingut aquest és de qualitat, no el conec. És de qualitat, és de qualitat. Vale. Llavors ja està, retiro. Excepte How I Met Your Father, que allò va ser la castanya. És la castanya. Vull dir, això és la puta excepció de Hulu, saps? No vaig aguantar ni un cap... O sigui, vaig veure un capítol. El següent vaig prou, no puc més. O sigui, potser que vulguin tenir en compte de tindre tot que sigui infantil, podes tindre i anar més enllà i agafar coses més adultes també. Voleu que us expliqui una tonteria que m'ha passat, una anècdota relacionada amb Disney? No, continuem. No, ve al caso. Jo buscava pel·lícules i dic, joder, tio, Disney, vaya merda, tio, no entenc. Si jo... Vale, sí, hi ha les de Disney, hi ha les de Star Wars i aquestes coses, però hi havia pel·lis que no em sortien. I fins fa res, o sigui, fa com un any o dos que tinc Disney i ara m'he donat compte que ho tenia capat a 14 anys. No em sortien pel·lícules de més de rango de 14 anys de Peggy. Joder, mama, estic calant del pavo i no sé per què. Ara ho entenc perquè no em sortia aquesta pel·li o aquesta altra. Joder. Hòstia puta. Poder ho han fet per la teva... Bueno, pel teu bé, això? Sí. Sí, perquè ara comenci a descobrir coses... No, porto una tralla últimament de Gore, que fliparia. Un dia us parlaré de Gore al Ciència Ficció, perquè m'estic informant.
Això del... Mentre no entris al sadomasoquisme, em sembla bé. Això del Peggy és Peggy 14, perquè, o sigui, si els mires abans dels 14, és... Mama, no em peguis! No? Hòstia, tio. Joan, No, avui està sent molt dur, Què? No és una competició, això, eh? No. De què? Ara qui la diu més grossa, no? Doncs sembla ser que sí. Sí. Esteu ficant de la vostra part, esteu ficant de la vostra part. Sí. Hi ha un duelo de titanes aquí entre ell i jo. A veure qui fa la broma més dolenta. Doncs, com a últim comentari d'aquesta notícia, ja anirem per l'última, és que sembla ser que, vist el que ve en el futur, de que hi haurà poc contingut degut a les vagues que hi ha hagut d'actors i de guionistes, vol agrupar molt més contingut de la plataforma Disney i anirà esglaonant tot el contingut de diferents plataformes amb la seva única plataforma, que serà Disney+. D'aquesta manera no quedarà una mica capat de contingut i podran estrenar de mica en mica. Com a comentari. I ara sí, anem per l'última notícia de la setmana, i és com si, com deia al principi, és com si hagués arribat Nadal, ha cagat el tió i es diu Elon Musk, aquest tió, perquè és brutal. Musk vol convertir la xarxa social en una aplicació per fer-ho de tot. Vale? Ceporro, palurdo e inútil. Aquest és en Musk. Vol fer una plataforma, ja vam parlar en el seu moment, que vol fer una plataforma que englobi tot, vale? Que sigui, vull tirar un pet, que sigui a X, vull dir, que sigui tot el que vulguis fer, ho tinguis que fer a X, no? I és que Elon Musk ha manifestat que Twitter, ja sabem que és X, però nosaltres direm sempre Twitter perquè Twitter forever. No té sentit dir-li X. Sembla que no diguis alguna cosa i no saps el que estàs parlant. Estic parlant de X? No, estic parlant de Twitter. També serà una aplicació de cites. Enhorabona, Kevin. I diu que aviat s'implementarà la característica X-Dating i serà un pas més per convertir-se la plataforma en una aplicació per fer-ho gairebé de tot. Musk ha puntualitzat que el sistema de cites és una funció que ajudarà a descobrir gent interessant, perquè els usuaris podran saber si algú és una bona parella basant-se en allò que escriu la plataforma. Hòstia, tio, Vosaltres us escollirien amb el que heu escrit a Twitter fa 10 anys. Kevin, aquesta pregunta va per tu. Mira, el bo és que jo a Twitter mai m'hi he ficat. Jo només llegia. Era com una mica de stalker, de dir, aviam què hi ha. El ghost. Feies ghosting, no? Exacte, aviam què hi ha. Jo no apunto perquè això es registra. Ui, tol! Feies gos. Gos. No sé, és una mica abstracte tot el que està fent això. No, és de les últimes coses que m'imaginaria que faria ara Elon Musk a la plataforma de Twitter. No sé. Això no serveix per res. Exacte. Hòstia, avui m'encanta, Kevin, eh? Està àgil, amb els dits. Això, mira, és que està fent el currículum per Twitter ja. Per fer, mira que àgil soc amb els dits. Mira. Ja veuràs. Es mouen sols. Doncs Elon Musk, no sé l'únic que ha dit aquesta setmana, i és que ha dit, em tornaré boig si això no està llest el 2024. Però no està parlant d'X-Dating. Ha passat. Ha aparegut. S'ha mogut una cadira per aquí, eh? Tal qual, eh? No imaginar la locura és que sona... de converses amb això, eh? Hòstia, no. Sona molt, t'ho juro, tio, quan mou la cadira al veí de dalt. Sí, tal qual. Tal qual. Ai. Doncs el multimilionari sud-africà continua tenint la intenció de que la plataforma es converteixi en una alternativa a PayPal, en aquest cas, i una opció que considera fonamental per la solvència de X després de que ja sabem que han marxat un colló d'anunciants i no està entrant cash. Per què serà? Com recull... Sí, exacte, perquè ara ningú vol invertir, ningú vol publicitar allà dintre, no? Doncs, com recull el mitjà de Verge, Musk ha informat als treballadors de X que tenen un mes per substituir el seu banc. Dic, hòstia, i pel que sembla, el propietari de la plataforma té tanta confiança en la seva idea que considera que aquells que la utilitzin no necessitaran un compte bancari. No se sap encara gaire com funcionarà, però ja estan treballant en obtenir llicències, sobretot als Estats Units, per poder exercir tot el que volen fer com mètodes de finançament, agrupar els seus diners, etc. Vosaltres
deixareu els vostres diners allà, vist la incertesa que genera Musk? Ui, no. No. Ni de conya. Ni de conya, tio. No, O perquè et robin el mòbil o alguna cosa, tio. Això És que morts, de que no necessites un compte bancari em fa molta por, tio, això, Que avui dia, tio, ho tens al mòbil, ho tens tot. Tens la vida, pràcticament. Sí. No, ja a part de fotos, ja tens número de comptes, tens aplicacions on targetes de crèdit... És que és això, és que ara mateix les fotos és una menys. El problema és que t'obrin el mòbil i que tinguis el Gmail obert allà, o tu vas a fer compres... Bueno, les targetes. I ja està, sí, tal qual. Obres Visum i vinga, tiqui. No, bueno, hi ha allò que té, no? El com es diu? El NFTs, no? Allò que pots pagar, targeta de crèdit, però amb el mòbil. NFC. NFT. No, com es deia, no sé què contact. No field contact o alguna cosa així. Bueno, és igual, no sé. Bueno, això, no? Vale. Anem. Un dels streamers més vistos de YouTube estaria disposat a fer el salt a X però tot passa per nivell d'implicació d'Elon Musk. Vosaltres sabeu qui és Dr. Disrespect? No em sona. És aquell famós youtuber que porta ulleres, porta un mullet i porta un mostatxo bastant important. I amb xaleco. Correcte. Bueno, aquest tio ha estat amb molts saraus. Vull dir, ha estat cancel·lat de molts llocs. Doncs aquest streamer de YouTube és un dels més grans estrelles de la plataforma, però sembla que estaria disposat a mudar-se a un lloc inesperat i en aquest lloc seria a X. A través d'un dels seus directes, Disrespect va comentar que no dubtaria a mudar-se a X sempre i quan una condició que ell mateix ha imposat. Està en contacte directe amb Elon Musk per conèixer de prop el funcionament de la plataforma en relació a crear contingut. Veieu a X com a futur de l'streaming, com a alternativa a Twitch, com a alternativa a YouTube, com a Kik, entre cometes? Doncs probablement sí, perquè pot funcionar, no? Però no crec que tingui tanta tirada com té ara mateix Twitch, per exemple. No. Ojo amb Twitch, Ojo amb Twitch, Està baixant, no? Molt. Sí, però bueno, és igual. Segueix sent igual que YouTube, que va tindre el seu moment. YouTube ha baixat, va tindre una baixada molt tan important. YouTube té una segona vida ara, I per això t'ho dic, i ara està tornant a ressuscitar, però clar, és el món seu, no? YouTube no deixa de ser un lloc per anar a fer vídeos. Els streamings, hòstia, no sé, diuen que es volen apostar molt alt per fer streamings, però YouTube és per fer vídeos, Twitch es va crear per fer streamings i serà el rei dels streamings. És que està clar. Bueno, el que passa és que perdona, però és que la gent també, arrel de la convenció aquesta que van fer de Twitch i tota l'hòstia, la gent ha plorat molt pel tema de les noves condicions dels contractes que volen fer-ho 70-30. La gent ha plorat moltíssim i ara ja no seran tan rics. I la gent diu, no, és que ja... Twitch seguiran sent Twitch i és el que tu dius, Joan. Seguirà sent la plataforma top, per molt que vingui Kik i YouTube i Facebook Gaming i ser puta mare. Sí, serà tot igual. Igual, tio? Sí, és que Kik igual, tio, volia apostar superfort pel tema dels streaming i s'estan menjant els mocs. I això que van pagar, no sé si eren 10 milions o 100.000 milions a Mixer. Sí, Mixer igual. Mixer el que va fer, qui va ser? Ninja. Ninja també. I sol està. El que passa que... De Gref, no? De Gref també sembla que va estar, en Gref. No ho sé. No. Mixer no em sona. Sona, tio. A mi sí. I era l'Auron, no? Pot ser? No. Bueno, estava en una altra plataforma, l'Auron, no? Pot ser, em sembla, a part de Twitch. No, ha estat a YouTube i a Twitch, sempre. El 2019, Gref deixa Mixer i se passa exclusiva a Twitch. No, vull dir, ja es veu que a cop de talonari no s'aconsegueix aquestes coses. Va estar 2 anys. Vale, i l'última notícia del que seria en el món de les notícies d'actualitat geek d'aquesta setmana i també de Twitter, la novel·la de Stranger is Strangeland, publicada el 1981 per Robert H. Heinlein, es fa servir la paraula grog. L'havíeu escoltat mai, vosaltres? Sí, aquí molt. Groc, no? El color. Que puta. Jo grog amb G. És amb G. Bueno, sí.
La beguda, jo que sé que aquest. com una beguda de pirates que surt a Monkey Island, que està feta amb 1000 coses i que en un moment determinat del joc et serveix per desfer unes serradures, que no em surt la paraula en català, per obrir una presó. I fa servir grog. Perquè hi ha una famosa cançó irlandesa que diu "Well, it's all for me grog, to jolly jolly mog. It's all for me beer and tobacco." I ja està. Per això coneixia la paraula grog. No puc, em supera, tio, això. Doncs és una espècie de sinònim d'assimilar i una manera de comprendre un concepte de manera clara i intuitiva, ¿vale? Vindria a significar això, grog. Doncs ara aquella vella expressió que va fer fortuna a l'argot juvenil dels Estats Units de la dècada dels 60 ha sumat una nova accepció i és el nom triat per Elon Musk per al bot que vol desenvolupar per la seva companyia que es dirà XAI. ¿Vale? Dintre de la marca X doncs, ha fet una nova companyia que serà XAI, que d'intel·ligència artificial. Chai, correcte, ha volit la broma després. Però sí, té chai. La qual cosa dona una idea eloqüent del que aspira l'eina amb Elon Musk i vol batre una mica el que és el ChatGPT, ¿vale? Vull dir, vol plantar cara. Després de tirar-li molta merda durant molt de temps a ChatGPT de que no pot ser, que no sé què, que s'ha de regularitzar, doncs ha dit, bueno, doncs ara faig el que jo vull i trauré una eina. Ha estat el propi Elon Musk qui s'ha encarregat de compartir el nom i alguna de les peculiaritats del bot a través del seu altaveu predilecte a la xarxa X, on ja ha penjat comentaris i captures de pantalla sobre les seves habilitats. Poques encara, però significatives, perquè demà, ell diu, demà Chai llançarà la seva primera IA a un grup selecte. M'agrada Chai, A un grup selecte. M'està agradant molt. En alguns aspectes importants és el millor que existeix ara. Es basa i estima el sarcasme. No té idea de qui ha pogut guiar-la d'aquesta manera. Vull dir que d'alguna manera sí, que no sap com ha sortit i no sap per on surt aquesta IA. Vull dir, no es pot valorar les seves sortides. No es pot poder trobar per on sortirà. Més enllà de la seva inclinació pel sarcasme, Musk ha detallat algunes característiques importants del bot, com que disposarà d'un accés en temps real a la informació a través de la plataforma X i serà una peculiaritat que reivindica i li oferirà un gran avantatge enfront als altres models, com pot ser ChatGPT, Bing o Perplexity o els altres que ja coneixem. O el Brad GPT aquell que vam jugar l'altre dia. Jo crec que té bastant de joc, perquè és bastant d'unpopular opinion en Musk i pot començar a ficar coses, vull dir, els típics cunyats que opinen a Twitter i amb aquest tio, en Chai, pugui agafar aquesta informació i dir-la. Ojo, Fa molta por que això, Sí. Bueno, a mi el tema que sigui sarcasme ja m'agrada molt. Jo l'he recorregut, la veritat, perquè és una manera de diferenciar-se, no és simplement d'informatiu. Bueno, risses, no? Sí, era tal qual. És el que vol, fer soroll amb l'Elon Musk. Sí. Bueno, és el villano de la pel·li, tio. Farem quan es retiri aquest home, o sigui, en aquest programa. Doncs va, fins aquí l'actualitat d'aquesta setmana i donem pas al príncep o la princesa del rol. Principitus. Ciència-ficció. Bueno, benvinguts al Ciència-ficció, una setmana més. Avui ens posarem el gorro de director de cine i us proposo crear una pel·lícula. Sí, veieu que avui vaig directament al gra. Avui crearem una pel·lícula de ciència-ficció, la crearem entre nosaltres quatre, vale? Anirem de menys a més, diguem, o de més a menys, no sé com dir-ho, de macro a micro. I llavors jo us aniré proposant ítems i vosaltres els anireu seleccionant i al final doncs, tindrem una pel·lícula ben maca, vale? Que sapigueu que jo vaig fer un curs de guió de cine fa bastant temps, quan no sabia què fer amb la meva vida i vaig dir, va, fes un curs de cinema. I va ser molt guai,
va ser un curs intensiu d'aquests de 4 o 5 mesos i després em pensava que jo era com una mena de Robert McKee o com una mena de Steven Spielberg i cada cop que havia una pel·li deia està clar que aquí l'incident incitador l'ha ficat al minut 15 perquè vol fer el pas a l'acte 2 i llavors aquí hi ha una implicació personal, aquí llavors es nota el punt de gir, bla, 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 però no tenia puta idea del que estava dient. En fi, el que us proposo és fer una pel·lícula de ciència-ficció i llavors, abans de començar, us he de fer una diferenciació perquè quan parlem de ciència-ficció la gent tendeix a pensar que ciència-ficció és com un gènere de cinema o de novel·les o el que sigui. I jo vull reivindicar que va una mica més enllà perquè la ciència-ficció no determina un gènere concret. De fet, sabem perfectament que hi ha pel·lícules de ciència-ficció que són comèdia o pot ser terror. O sigui, no és un gènere en concret. Jo en tot cas diria que la ciència-ficció vindria a ser un marc, no?, en el que es mou una pel·lícula o una novel·la. Aleshores, dit aquest disclaimer, anem al tajo, ¿vale? Ara, jo us proposo, la primera decisió que hem de decidir com a directors de cine, de ciència-ficció, és què voleu fer? Una pel·lícula live, action o d'animació? I aquí us deixo discutir. Intentem anar una miqueta ràpid, perquè... Jo per mi animació. No és que tingui molts temps, però sempre anem malament de temps, doncs intentem anar ràpid. Animació dona molta més llibertat. És que hi ha molta més fantasia, jo crec, Vale. És una bona manera, no? Surt més rentable en el sentit que no pots flipar-te més amb els efectes especials i aquestes coses, no? Correcte. Esteu tots vots a favor? Sí, aixequeu la mà. Jo no. Qui és el que ha dit jo no? Estem aquí. Vale. Doncs ja tenim la primera part, és que tenim una pel·li d'animació. Ara anem a decidir el gènere d'aquesta pel·lícula. Us proposo, mira, 1, 2, 3, 4, 5, 6 gèneres. Per exemple, tindríem comèdia, per exemple. Si volguéssim fer una pel·lícula de rotllo Men in Black o Starship Troopers, que té aquest punt així com de comèdia. Una pel·li romàntica, per exemple, rotllo Passengers, ¿vale? O Amor entre dos mundos, ¿vale? Que és una mena de Romeo i Julieta en el que hi ha un món que està en plan horitzontal i un món que està literalment al revés, ¿vale? I viuen com cap per avall. I un s'enamora de l'altre. Una mena de Romeo i Julieta, però portat a l'extrem. O un crepúsculo, si volguéssiu, ¿vale? Després tindríem drama, que seria una mena de a sèries com The Peripheral o Battlestar Galactica, ¿vale? Amb una miqueta de tot. Aventures, ¿vale? Rotllo Star Wars o Lost in Space, ¿vale? Després tindríem thriller, en plan suspens, en plan The Arrival, Invisible Man, o terror, en plan Alien o Soy Leyenda. Vale, amb quin ens decanteu? Comèdia? També pot tenir traces de... Per exemple, pot ser una comèdia amb traces d'aventura o terror, ¿vale? En plan, típic zombi de risa, o pot ser aventures, drama, thriller, una miqueta de tot. En què us quedeu? Comèdia o comèdia romàntica, drama, aventures, thriller o terror? Comèdia-terror, tio. Comèdia-terror encaixa molt bé, no? No sé, Vinga, va, anem a comèdia-terror, aviam què surt, vinga, va. Com en una partida. Bueno, ho pots guardar, tio, cada setmana anem variant. També. Vale, esperem. Bueno, cada setmana, cada cop que tu vulguis. Animació, comèdia amb tocs de terror. Vale. Per exemple, una comèdia amb tocs de terror, ara mateix Alberto Romero ha fet una sèrie que es diu El otro lado o algo així, en el que és molt nova, la sèrie encara no ha sortit, s'estrenarà d'aquí poc a Movistar, i va sobre un presentador, rotllo Iker Jiménez, que l'interpreta el propi Alberto Romero, en el que treballa sobre casos paranormals i se li apareix l'esperit del seu mentor, que és el Buenafuente, una mena de Buenafuente així com molt sobrat i tal, i és molt graciós perquè té aquesta mescla de por / comèdia. Vale. Tenim això. Avancem i ara ens anem al subgènere. Vale? Aquí definirem una mica com serà la trama. Vale?
ara tenim que és una comèdia romàntica, però ara hem de decidir una miqueta per on anirà, vale? El subgènere seria en Dungeons and Dragons, que seria la subclasse del teu personatge, no? Ara hem de decidir, per exemple, si és una pel·lícula d'acció o si és una pel·lícula bèl·lica, rotllo Hijos de los Hombres, o si és una pel·li d'investigació, hi ha hagut un assassinat, hi ha hagut una història, o és d'exploració, o és una pel·li més política tirant a Dune, i llavors hi ha politiqueos, o si és una pel·li més tirant a quotidiana, casual, mundano, no sé, en plan... Les hortalisses del meu hort no funcionen i això té problemes per la meva família, saps? Vull dir, algo que no és un drama per al planeta. O si és una fàbula, en plan, volem explicar un conte o no sé. Per on tiraríem? També pot haver pot ser mesclat, pot ser una pel·li bèl·lica i que al mateix moment també sigui política o inclús fins i tot quotidiana, que es mescli una guerra. M'agrada la idea de format Dune, M'ha agradat molt el rotllo. Una trama política, no? Vale. Bueno, per mi no sé, en Joan. Bueno, sí, ja em va bé, sí. Política, si voleu... Mentre hi hagi comèdia pel mig, a mi em va bé. Sí, no, està clar, que sí, política no vol dir que no hi hagi comèdia, simplement vol dir, hi ha un senador que és corrupte i potser vol assassinar el general, el rei mateix, o alguna història així. Llavors, les trames són polítiques, o no sé. Vale, molt bé. Estem avançant a velocitat de crucero. Ara anem al world building, que vindria a ser una miqueta com és el nostre escenari on ens estem movent en aquesta pel·lícula d'animació tan xula que estem creant. Aquí és on definim la part física del món, o planetes o el que sigui, a on es basa la nostra pel·lícula de ciència-ficció. I aquí tenim diverses opcions. Us presento, per exemple, podríem començar si estem parlant de la Terra o d'altres planetes. Això ho hem de decidir. Per exemple, si volem un futur proper, rotllo Black Mirror, o si volem un futur llunyà, rotllo Star Trek, o un altre cop Battlestar Galàctica. Podríem decidir si és un present o un futur distòpic, rotllo Waterworld, Mensaje del Futuro, no tinc la meva puta lletra. És igual. Aquest tipus de... Waterworld. Sí, rotllo... Joan, decideix, però és que Waterworld... Mad Max, també, es posava això. Com es deia ara, el Kevin Costner. Que no sortia. Anava a dir Sean Connery, diu, no. Podríem decidir quin tipus de... O, per exemple, en el nostre univers de ciència-ficció, estem parlant que estem a l'espai o és una cosa més de la Terra? Estem parlant d'aliens i robots o només d'humans? Així, molt breument, com ho veieu a la vostra pel·li? Què decidim? Decidim un futur llunyà? Voleu espai o voleu... Jo crec que d'entremig, no? O sigui, entre una mica d'espai i una mica de planetes. Una mena d'Expanse que estan... Allà a Mart i això, sí. Per exemple. Expandits per l'univers, però només pel sistema solar, una cosa més propera, sense aliens. Em sembla bé. Mira, jo apunto, aliens, expansió espacial justeta. Això podria ser una pel·li de Netflix, d'aquí res. És que estem fent guions gratuïts i això no ens ho paga ningú, Pensar una bona idea és el bàsic, després ja la pel·li es fa sola. Abans de passar a les trames, ja estem acabant, no queda gaire. Però a mi m'agrada molt començar, com si jo fes molts guions, jo penso que seria interessant parlar ara de conflictes. Quins conflictes poden haver en aquesta pel·lícula? Quina mena d'antagonistes o quina mena de trames. Això l'altre dia, per exemple, vam fer una partida de rol a les jornades de rol de Vilafranca, de Vilajuga, i vam crear la partida amb el que anava decidint la gent, com estem fent una miqueta ara nosaltres. I, per exemple, això ho he tret literalment de la partida que ha fet de l'Arca, i llavors ara hem de decidir quin conflicte hi ha en aquesta pel·lícula. Per exemple, podria ser, ara us dono 1, 2, 3, 4, 5 conflictes. Per exemple, un conflicte podria ser que falta un recurs natural important per la supervivència de les persones, o un recurs material o un recurs, el que sigui. Podria haver-hi una malaltia a nivell general que està acabant, hi ha com un ambient molt difícil de gestionar. Podria haver-hi una guerra entre dues faccions
i nosaltres doncs, estem en una de les dues faccions. Podria haver-hi un conflicte polític. Com que ja havíem dit polític abans, doncs podria anar per aquí també. O podria haver-hi un conflicte moral, rotllo que hi ha esclaus, o el que dèiem, no? Per exemple, alguna més familiar, més de casa, doncs potser el pare ha mort i ha donat l'herència a diferents fills i potser doncs, es barallen entre ells. També seria una mena de conflicte polític, si m'apures. Llavors, quina mena de conflicte voldríem? També podria ser un conflicte amorós, per exemple, si volguéssim. En plan, me gusta mi prima y no puedo casarme con ella porque no estamos en Shelbyville. Ojo! Hòstia, tinc Sweet Home a la mama. A veure, Evidentment es poden mesclar més d'un conflicte. I de fet, el concepte de que hi hagi una malaltia que s'extén és que genera un caos total de guerres... Genera subtrames, genera acció, genera coses. Jo és que ho veig, no ho sé, no sé com ho veieu vosaltres. Sí, va. Més d'un, Home, estaria guapo fer una malaltia i que això causa un conflicte polític a la vegada de dir correcte, sí. Com collons frenem això? Necessitem recursos, però esclar... Covid. Bueno, i que vull dir, sí, i que s'acaben els recursos, genera guerres, és que és un caos total. Nosaltres hem patit un refredat i mira la que s'ha liat, saps? Vaja. Vull dir, no... Un subnormal es va menjar un ratpenat i mira el que ha passat. Sí, tot casa, evidentment, però bueno, diguem que en la pel·lícula ens fixaríem només en un o dos perquè no sigui molt abrumador, o podria ser algo com molt de fons. Vale. Un cop tenim això, ara ja podem passar a definir una miqueta el nostre heroi o herois. Vale? Per exemple, d'entrada, què voldríem? Estem parlant d'un humà, vale? Un protagonista. Podria ser un Mindundi, algú que comença sent un Mindundi i acaba sent un heroi, o un heroi. M'encantaria que en Rajoy, tio. Vale. Rajoy. Los catalanes hacen cosas. Me gustan los catalanes porque hacen cosas, sí. Me gustan los catalanes. Es que los españoles son muy españoles y mucho españoles. Hòstia. És l'alcalde el que... Era l'arma per acabar les IAs, era ficar-los frases de Rajoy i que els hi peti el cap a les IAs. Busca el subjecte i el predicat. Ale, corre. Vale, llavors, ara hauríem de triar, per finalitzar, una trama heroica o antiheroica o una subtrama amorosa, en plan... Una subtrama amorosa amb en Pedro Sánchez. Amb l'Aguirre. Hòstia puta. Amb l'Aguirre, perfecte. I ja ho tindríem. Jo seria una subtrama heroica. Jo la veig més amb el de la CUP. Quina pel·lícula més rara. Bueno, tot encaixa una mica, no? Politiqueo, corrupció... Sí, una mica per aquí, per allà. És que ja m'imagino ja al llit, i que en Rajoy li digui ja tot preocupat. Es que no es lo mismo que gobierne uno que gobierne otro, no es lo mismo, dicho de otra forma, es muy distinto. Lo que hay que hacer es hacer máquinas, porque lo que no hace la máquina es hacer máquinas que hagan máquinas. Lo primero de todo, ¿cómo están los máquinas? Dije que bajaría los impuestos y los estoy subiendo. Pues ja ho tenim. Ja hem acabat. Ja tenim la nostra pel·lícula a punt per fer el guió. Vale, voleu que us llegeixi el resum? Vinga, dale. A veure, m'agrada. La pel·lícula, primer de tot. Bueno, ens falta un títol, perdoneu. El títol? Ui, perdoneu. Uah, tio. Quin títol hi fiquem? Fem una cosa, anem a llegir tot el guió i vagi sortint la cosa, fent el títol, va. Vale, doncs us presento la pel·lícula de ciència-ficció de Geeknorants, dirigida per Geeknorants, vale? Es tracta d'una pel·lícula d'animació en la que veurem comèdia amb tocs de terror, amb una trama política on no hi haurà aliens i tindrem una expansió espacial justeta de proximitat. Què passa? Vale, pensava que em deies alguna cosa, Juan. No. En la pel·lícula tractarem sobre una malaltia que ha causat un conflicte polític, res a veure amb el Covid, i el nostre protagonista, en Rajoy,
que s'haurà d'enfrontar a aquestes atrocitats per aconseguir salvar el planeta i potser aconseguir l'amor de la seva vida. Esperanza Aguirre. Els vostres cinemes. Vale, doncs ja tenim aquí la... De fet, mira, tenim fins i tot... Saps allò de la Metro-Goldwyn-Mayer? Sí. Pum, pum. And his name is John C. Pues ja està, fins aquí la secció de Ciència Ficció. Aquest seria el títol. Ah, no, clar, el títol. Clar. Quin títol? Hòstia, ara m'has atrapat, perquè és que... Ficar Ja, l'Aguirre, costa, intel·ligències artificials... És una miqueta trago. S'ha fet una miqueta de trago. Mira, per aquí deien el otro Intel·ligències No. Que ara anava a fer una cosa de coses... Cròniques de Ridiculous Rajoy. Hòstia, les cròniques de Riddick té un aire, perquè és una mica món distòpic. La peste de la esperanza. Cuidado. Com? Pues no em desagrada, La peste de la esperanza. Ara, repeteix-la. La peste de la esperanza. I a més aquí. Esperanza perdida. Clar, de l'esperança, a més, perquè jugues amb el mot esperança com a esperança i com a esperança de nom de l'Aguirre. Efectivament. La pesteranza Aguirre. Pues ya tenim, La peste de la esperanza, próximamente en los mejores cines. És un tio, estira un cuesco i diu, espera. No? Estira un pet, espera. Y para el siguiente. ¡Vas! Venga, ahí queda eso. Què hi ha? Pues mira que bé, que avui hem parlat de pel·lis i a més en Víctor ha fet abans una cosa, ha dit una cosa, quan fèiem l'actualitat he dit quieto parao, quieto! Que la cosa avui de que hi ha és, no hem fet el joc de sempre de dir, va, tinc una xerrada amb la Iano, li he dit, fem una cosa, et dono unes idees i farem un argument d'una pel·li. O sigui, avui ha anat tot de pel·lis, de mandos, de tot, really, fucking really. És increïble. Clar, li he dit, hòstia, tinc un concepte, vale? El concepte és, pues, ho faig una mica així com ho tinc recordat. És, em vaig inspirar una mica, no sé si heu vist mai la pel·lícula de com era? El ataque de los tomates asesinos? Sí, són tomàquets gegants que xoquen contra la gent i els mata, sí. Sí, o sigui, els tomàquets agafen una venjança perquè la societat americana no paren de fer servir tomàquets per fer salsa de tomàquet, ketchup, que no sé què, s'acabregen i fan una campanya entre tots a anar a matar la penya. Boníssima, aquesta i la de iogurt assassino. Sí, vale, doncs he fet un concepte que és igual perquè li he dit, hòstia, ara que compte que siguin tomàquets, que siguin mandos de consoles, que la gent ha estampat allà contra la taula i que s'hagin cansat que la gent perdi i els estampi, no? I li he dit, hòstia, però dona'm un toc una mica com la saga de Saw, saps? Hòstia. Sí. I bueno, aviam, la pel·lícula. M'ha dit, títol de pel·lícula. El joc del gamepad, venjança elèctrica. Comença bé, Comença bé el títol, que podria veure jo, em sembla. Sí, una tarda, allà amb crispetes i un porro a la mà. Bueno, el porro em sobra, però les crispetes... Te'l canvio per un Monster. Bueno, mira, va, sí, jo també. Ho canviaria per un Monster. Bueno, jo tinc el Monster ja també allà al sofà. No para de cridar. Vale, i la sinopsis, o sigui, m'ha fet una sinopsis, l'argument de la pel·lícula seria: en un món d'oscuritat i secrets, els mandos de les consoles han patit prou. Després d'anys de ser maltractats, sacsejats i llançats contra les parets, han arribat a un punt de ruptura.
però en lloc dels crits d'agonia, aquests mandos arrenquen de la realitat, han decidit prendre la justícia per les seves pròpies mans. És Terminator, però mal, saps? Amb joysticks a la cara. Tot comença quan un grup de jugadors són atrets a un torneig de videojocs extremadament especial. El premi és un mando aparentment normal, però els participants aviat descobreixen que hi ha molt més en joc. Confinats en una sala fosca, els jugadors es troben amb un vídeo misteriós que revela la veritable naturalesa del torneig, la venjança dels mandos maltractats. El joc és brutal. Cada prova presenta desafiaments infernals inspirats en els pitjors moments de maltractaments que han patit els mandos. Arrencats dels jugadors en moments de desesperació han arribat a guiar d'aquest terrible joc de venjança. I només hi ha una manera de sortir, sobreviure i canviar la seva forma de jugar. Els participants es veuen arrossegats a una carrera contra la llotja, mortal on hauran de demostrar que han après la lliçó. Entre enganys, desafiaments psicològics i trampes astutament dissenyades, la tensió augmenta en cada moment. Qui sortirà viu i amb un aprenentatge que mai oblidarà? El joc del Gamepad, Venjança Elèctrica, és una història aterradora de venjança i autoconeixement que retordirà l'estómac dels espectadors. De moment tot va malament. Aquesta pel·lícula transforma els innocents mandos en instruments de tortura i els jugadors han de fer front a les seves pròpies accions passades mentre lluiten per sobreviure. S'ha de dir que a mi el nom em flipa, El joc del Gamepad em flipa, Gamepad. Hòstia, és com el Juegos del Hambre, però mal. Em recorda una pel·li que es diu Gamer, no sé si l'heu vist. Boníssima, tio. Amb en Gerard Butler. No ho sé. El de 300. Que són presos i fan rotllo Call of Duty, però amb ells de veritat. Exacte. Tu portes els... Boníssima, tio. Tu portes amb el teu mando... Com es diu? Una persona que està condemnada... Gamer. Que tu portes el personatge, que és un pres que està condemnat a mort. Llavors, la gràcia està en el que tu el mous, però la persona té com unes centèsimes de segon que també reacciona. Llavors, si estàs amb afinitat amb la persona que et porta, doncs ets més bo o més dolent. Ells li diuen el lag. I és guai perquè estàs fent una mena amb el teu mando movent una persona real. I si guanyes en no sé quants games, doncs guanyes la llibertat i no et maten. Està guai. És heavy. Pues està guapa, tio. The Gamepad, The Electric Gamepad Revenge. S'ha dit que té molta imaginació, la IA. Aquesta IA quina has fet servir, Joan? Aquesta és ChatGPT. ChatGPT? Però, home, la idea l'ha donat ella, però, hòstia, jo l'he dit... Abans venia discutint amb un amic, parlant sobre intel·ligència artificial, chat i aquestes coses, gent que hi està en contra, però, per exemple, si jo fos guionista i poso això, doncs a mi em pot donar una idea, o no necessàriament he de fer la que ha dit el chat, GPT, però diu, hòstia, doncs mira, una cosa relacionada amb els mandos i la venjança d'una màquina, ja et pot donar una idea. Si és una eina de feina, no que et faci la feina, però si és una eina de feina... Una eina et pot anar bé, tio. Qualsevol cosa que sigui una inspiració. Això és de la huelga aquesta de guionistes, un dels punts és això, que les productores volien fer servir, o se volien assegurar que no fessin servir IAs per fer guions sencers. I una clàusula era aquesta, de dir, hòstia, no. La IA que sigui una eina de feina per nosaltres, que si hi ha un moment que et quedes pillat, que dius, hòstia, no sé què dir, no sé què seguir amb aquest tros. Ha costat molt arribar a aquesta conclusió. Sí. És que és molt temptador. I la d'actors? El meu personatge, no sé qui, no sé quants, tenen una conversa sobre no sé què. Pam! Te la genera. Doncs mira, puta mare, ja està. És temptador. Menys feina. Però clar, tio, sí que és poca feina, però, hòstia, a vegades, tio, t'has de revisar coses perquè no acaba de lligar bé, saps? Hi ha coses que fallen. Potser que no, vull dir que hi ha alguna. En una de les meves partides de rol, que no sé si us he dit mai que tinc un canal de rol de YouTube. Com es diu? Ja no ho sabia. La Pífia Rol, a YouTube, el vostre canal de rol de confiança. Doncs...
Una vegada estàvem creant una partida de l'Oest, en plan western, i justament amb la persona amb la que estava parlant abans d'intel·ligència artificial em va dir, bueno, doncs llegeix-me la teva història del teu personatge. I em va dir... Vinga, va! D'on? I em va explicar la història del seu personatge en plan, oh sí, sóc un exesclau que m'he alliberat i no sé què. Va una història supercurrada. I dic, joder, Ramon, que estàs inspirat. I diu, no. Jo li he dit al ChatGPT i fem una història de personatge de western. Pam! Pues estava que flipes. O sigui, era una història molt ben feta, tio. No semblava feta per... Diu que va haver de canviar un parell de coses perquè no fos tan raro, però la idea general era molt guai, tio. O sigui, ens anem a la merda, tio. Total. És la conclusió. Sí, tio. Bueno, l'adaptor és igual, vull dir, no... No el sé morbo. Perquè ho fica a l'abast una cosa que és complexa, perquè no tenia el valor que és fer tot això, a l'abast de tothom, Fer guions. Vull dir, és el problema. De baixa qualitat, poc creatiu, perquè les IAs es basen en coses ja molt predefinides, saps? Molt... El bo de les persones que tenen el pensament tangencial que no tenen les IAs. I llavors és on te pequen, perquè és el que tu dius, no? De la falta aquesta de creativitat, doncs precisament perquè no tenen aquesta... És que estic intentant reproduir una conversa que vaig escoltar en un podcast que parlen d'intel·ligència artificial, però sóc incapaç. Parlaven d'això, del pensament tangencial, del que per tu significa una paraula o un concepte. La intel·ligència artificial pot tenir una idea, però no és el mateix, llavors no la sap fer servir en el context adequat. Llavors, no sé, els hi falta encara. Es nota molt quan una cosa no té ànima, per dir-ho d'una manera. La vida. La vida. I continuant amb la vida? Haurem de continuar amb el programa, no? Bueno, va. Sí. Gas. Bueno, han dit una cosa que estan rumiant, que en tenia que fer la secció de filosofia del geek, però com ens hem enraonat massa, la guardarem per la setmana que ve. Què us sembla? Em sembla bé. Sí, i així és una filosofia molt elaborada, Sí, no, la setmana que ve em sembla que si no tenim gaire actualitat, millor. Vale, espera't. Elon, calla. Exacte. Elon, tranquil, rei. Adéu. Guarda't una setmana. Només et demanem una. Tranquil, rei. Sí, jo crec que per la setmana que ve també tinc pensat una cosa bastant guai de ciència ficció. Hòstia! Vinga, va. Pues ja I a veure si per aquí dues podem tancar el primer comiat de la temporada. A veure. Pues va, som-hi. Estic rebent correus. Calla. Vale. El Rànquing Geek. Bueno. Doncs estem aquí al Rànquing Geek de la setmana. Geek. En el que... Geek, exacte. En el que us vam proposar una dicotomia bastant interessant, i ja que havia estat Halloween i aquestes coses, i ha estat una setmana de por i tal, us proposàvem fer en què us agradaria convertir-vos en dues criatures místiques del nostre imaginari col·lectiu, i en aquest cas estàvem parlant de werewolf, és a dir, una persona que es pot convertir en llop, o convertir-se en un vampir, amb tota la mística i romanticisme que desperta el vampir. Sense més dilació, abans de dir el resultat final, a vosaltres en què us agradaria convertir-vos d'aquestes dues criatures i per què? Pues, mira, jo, per exemple, com a llop. És que jo també. Aquí hi haurà poc debat, Com a llop. Per què? Hòstia, no sé. M'agrada més el tema vampir. El tema vampir em sembla que està massa recremat. Vale. Pel meu gust. Els vampirs tenen molts poders i moltes històries guais. Per exemple, que viuen per sempre fins que els mates. No? Però... Això és un altre també, que dius, hòstia, per sempre. I a més de nit. Hòstia, no sé, a mi m'agrada la nit, però joder, el dia també vull disfrutar-ho, saps? I jo també soc com a llop, O sigui... Jo deia la Shakira.
Ho anava a dir ara mateix, jo també. És més, jo li tinc una volta de tuerca. Jo vaig portar un personatge en un joc de rol que era un llop home. O sigui, no un home llop. O sigui, era un llop i es transformava en home. Amb la qual cosa, quan anava amb home, era com... I es rascava l'orella i ensumava I pixava per les cantonades. Sí, sí. Què passa, aquest tio? És que el concepte de werewolf me l'ha fet canviar la sèrie que va treure, o el curt, no sé com dir-li, de Marvel, que va treure fa poc, i que ara, de fet, no fa gaire, que bueno, era en blanc i negre i ara es pot veure en color. A mi em va canviar el concepte de werewolf. Em va fascinar. És que jo, com a rolero, conec bastant el rotllo i hi ha coses molt... Hòstia, Kevin, has agafat l'home llop més escarós, saps? Ni que fos Crepúsculo, saps? Aquí... Ja, tio, m'he tingut que apropar a veure perquè dic... Deixa'm trencar una llança a favor de Crepúsculo. Soc el més anti-Crepúsculo. Espera. Però espera't. Primer pla. A veure com justifiques el que acabes de dir. Vale, vull trencar una llança a favor de Crepúsculo perquè els homes llop, la part llop, no està tan mal com en altres pel·lis d'home llop guais. Per exemple, la pel·li Underworld, que és un pel·liculón, en la que hi ha un romance també entre una vampira, que es diu Selene, curiosament, lluna, amb un home llop, mola bastant, però els homes llop d'aquesta pel·li fan paneta. Molta paneta. En canvi, quan vaig veure els de Crepúsculo, que la pel·li és per tallar-se les venes, però quan veus l'home llop dius, bueno, mira, quan són homes no, perquè vas allà tot lampiño, sense pèl i tot guapet. Just do it! Make your dreams come true! Tot i que per mi els millors homes són els de Van Helsing, estan molt guais. Algú t'ho anava a dir, tio. Ningú ha vist Van Helsing? Hòstia, Van Helsing és una passada, tio. O Blade. Però Blade surten homes llop, jo diria que no. No. I no, allà quan... No sé si foto la pota, quan entra a la discoteca allà sota, que... No, són vampirs, això. Però no els ataquen? Hòstia, ara... Em fas dubtar. Bueno, vull dir, m'equivoco. Poder t'equivoques per l'Underworld, eh? Poder ser... Sí. És que no la temàtica, sí. Bueno, la temàtica sí, però l'estèticament. És molt similar. En tot cas, Rodo de tambors... Bueno, són molt de 2000, eh? Per això que l'estètica... Jo pensava que hi hauria més equicitat, però al final amb un 69% ha guanyat que la gent prefereix convertir-se en werewolf. I un 31% en vampir. Hòstia, jo pensava en vampir molta tirada, però al final... Jo pensava que vampirs també tiraria més, la veritat. Jo també, perquè és la mística aquesta romàntica, no? Jo és que només seria vampir per una cosa. Els poders vampírics de convertir-se en coses. Para chuparte la sangre con pajita. No. Perquè literalment llavors sí que podria posar-me la cançó de El Señor de la Noche. Us recomano molt fortament la sèrie i la pel·lícula de What We Do in the Shadows, Lo que hacemos en las sombras. Sí, ja t'ho explico. Ja ho he vist jo aquests dies a Madrid, ja ho he vist jo. Bueno, més que les ombres a la pata atrás. Fins aquí el rànquing geek de la setmana. No? Bueno, de moment tot va malament. Doncs aquesta setmana, mira, ens hem comprometre a principi de temporada a màxim 1 hora i quart. Crec que aquest serà el programa més curt, perquè anem a l'hora i mitja. Però bueno, un format hora i mitja està guai. Jo crec que està bé. Sí. Està bé. Ni tant ni tan poc. Està suficient. Per donar pel cul a qui ens escolti, ja està. Està guai. Molt bé. Pobret. Hauríem de fer com la setmana. Mitja hora de tertúlia i 20 minuts, mitja hora de seccions. Ahí lo dejo. Però és que per fer-ho hauríem... És que... Literal. Hòstia, és que estaria guai fer-ho presencial, eh? Ja, tios. Així us He de podria buscar la tocar la manera. cama i us posar-vos nerviosos. No, avui no dormo. Avui faré de vampirs. Ojo, eh? Jo com a werewolf m'hauré de cua. Treballem-ho. Pensem-hi amb això. Què us sembla si pensem? Vinga, va! Amb algun de tant en tant estaria guai. A finals d'any donem alguna sorpresa o de no? Mordor, i clar. Sí, vigila. Que allà al Masnou esteu
Bueno, no diré perquè encara cancel·laran. Les zones del mar i pareixen que escolti el que m'estàs dient. I si no, No, si però fos... hem de trobar la manera. Hem de trobar la manera. A veure, si després de gravar Ja i ho tal trobarem. necessites dormir, Berni, ja ho saps. Guinyo, guinyo. Home, necessitarà dormir cada dia, no? Sí, però... A on? Però una nit pot dormir menys. Hòstia, aquest pavo, mare meva, tio. Però va, deixeu-ho per al Bueno, programa d'aquesta setmana fins aquí. Acomiadem-nos. Moltes gràcies, Joan. Moltes gràcies, Kevin. Moltes gràcies, Berni. Dieu la vostra. Bueno, doncs fins la setmana que ve. Ja Ha de lo tuyo. Aviam, un moment, Tinc perquè ganes de la aquí setmana que ve. hi ha hagut un petit problema. No cardis. Sí. No ho he vist. No s'ha gravat res. Sí, no, de gravar s'ha gravat, però no s'ha gravat El comiat. el comiat. Esperin-se. La mare que És em va màgic. parir. En Kevin té els dits tan llargs. No he Tenen tocat els res. dits Al contrari, ficava Johnny ha tingut un error. A mi no em surt res. Sí, de fet no s'escolta amb en Joan. És veritat. Bueno, no passa res. A què toques? No, gravem ara un altre això i després ho muntem l'àudio. No problema. Aviam, que en Joan ha tingut un error, no sé si et pots reconnectar, Joan. Matrix, entra. No, Joan, tu mou la boca i digues adéu, adéu, i jo faig adéu, adéu. Ara. No, hauries de començar la gravació, Kevin, de nou. Hola. Però jo s'estava El programa. dient, no se la sent, un problema, no sé què, però no entenc. Ja, espera, que li dono... Haurem de fer-li un refresh a la pàgina. Vale. Però com un nou programa, eh? Bueno, perquè no s'ho escriguis a sobre. No, bueno, quan tu li fas un refresh et fa dos arxius diferents. O sigui, et fa com... En el mateix programa et fa dos arxius de so. Sí, tranquil, don't worry. Mira, m'estic pixant. Bitches, vale. Vaya liada, no? Què ha passat aquí? Oh, tu que l'has liada, Joan, com sempre. Però no he tancat d'allò, perquè bé que ho sentia jo vosaltres. Aviam, espera't un moment. Vale, ara sí, tornem-hi, va. Acabem al final. Doncs va, guapos i guapos, moltes gràcies, Kevin, moltes gràcies, Joan, moltes gràcies, Berni. Per aquesta setmana teniu alguna res a dir? Que tinc moltes ganes que sigui la setmana que ve perquè m'ho passo molt bé i tinc ganes de compartir i donar la turra. Oh, que maco tot. Hòstia, és per menjar-se'l, És per menjar-se'l. Avui tens kebab o no? No, avui no. Avui tinc arrosset, que ja està fet. Per això no tens pressa. Per això no tens pressa de marxar. Doncs va, guapos i guapes. Ens veiem la setmana que ve, només en recordar-vos, no en recordar-vos, que ens podeu seguir a les principals plataformes, que estigueu atents a les nostres xarxes, tal com pot ser d'Instagram o TikTok, perquè penjarem foto del guapo, i ens veiem la setmana que ve amb què? Amb què? No ho sabem nosaltres, però bueno, ho veurem la setmana que ve. See you, babies! Sayonara, baby. I sense so, i sense ending. Molt bé, estupendo. Bueno, això en pospo. Vale. Vale, va, ara sí. Vinga, va, adéu. I queda així, eh? No s'ha dit, eh? Evidentment. Adéu. Escolteu de Dirty Fools. Dirty Fools. Hosti, com mola la samarreta. Sí, mola el logo, tio. Ens podeu trobar a Instagram, TikTok, X, Twitch, YouTube i les principals plataformes de podcast. Fins la setmana que ve.